Això seria un silenci teatral. Un joc. I això, d'alguna manera, explica moltes coses que es produeixen quan utilitzem el cos. La capacitat... Teníem un subtítol disposat en aquesta història que estem treballant, i el subtítol una mica és que el cos és una eina amb una capacitat de pensament autònom i amb una potència de transgressió més enllà del que moltes vegades nosaltres mateixos ens podem imaginar. En primer lloc, clar, potser saludar, no? Dic bona tarda i intentar explicar una mica el que farem aquí, que jo massa saber no ho sé el que anem a fer. I en tot cas és una experiència, una provatura, jo diria que és com un experiment, i això està lligat una mica amb aquest projecte que avui encetem, en la primera sessió. Aquest projecte d'alguna manera intenta lligar el que seria el moviment corporal o el cos, perquè el no moviment també és moviment, o el silenci corporal, amb la joieria o amb alguns elements que poden configurar algun tipus d'element comunicatiu, algun element atractiu, algun element fins i tot que pugui ser transgressor. Quan vam plantejar aquesta sessió hi ha dues possibilitats. Una que vindries jo aquí fotés el rotllo sobre la història del cos al llarg de la història i expliquéssim com ha anat evolucionant i el que ens podem trobar quan parlem de moviment corporal, quan parlem de cos. Això era una possibilitat i a mi m'ha semblat que no era el moment, i sobretot perquè això ja ho tenim a les enciclopèdies i ho podem buscar i ho podem anar perfectament investigant individualment si hi ha un interès molt, molt, molt especial. Per un altre costat, si us recordeu, vam proposar que la gent que anava a fer el treball aquest de joieria amb el laboratori d'art d'acció, vaig proposar que avui ens mouríem aquí una mica i que vosaltres seríeu també elements en moviment. Això m'ha semblat que potser sí, que al final farem alguna cosa, o potser no, depèn de com vagi evolucionant la història. Però el que sí m'ha semblat interessant, el que sí m'ha semblat molt interessant, és explicar coses sobre el cos a partir o a través d'uns cossos en moviment que vosaltres podreu veure aquí. I per tant, penso que si hem de treballar en un cos, si aquest cos l'hem de manipular, aquest cos ens ha de servir de suport per fer el que vulguem fer, perquè d'entrada les possibilitats estan obertes 100%, és a dir, podem arribar a jugar de 50.000 formes, de 200.000 formes, podem pensar materials diferents amb els quals podem intervenir en aquest cos, però m'assemblava més interessant que veiéssim altres coses en moviment. I en tot cas, a partir del que veureu aquí, després podem parlar, podem reflexionar, podem comentar, i en tot cas podem anar ampliant una mica més el registre d'això, d'aquest laboratori que poseu avui en marxa. I per tant, jo penso que aquesta tirania una mica de la presència i aquesta tirania una mica del cos envers moltes situacions quotidianes que es produeixen al llarg de la nostra existència, doncs se pot entendre una mica millor. A vegades no som capaços, fins i tot nosaltres, d'entendre massa bé per què ens relacionem, o per què estem, o com ens relacionem, o què podem fer per buscar allò que diem com a felicitat. I n'hi ha tot aquests dubtes sobre l'amor, n'hi ha aquests dubtes sobre l'amor, n'hi ha aquests dubtes sobre... Diríem fent una llista, aquesta llista us l'han explicat 50.000 vegades, i vosaltres mateixos també teniu com un neguit moltes vegades al voltant de tot això. Com m'enamoro, com m'abarallo, com reacciono davant d'una situació violenta. I totes aquestes situacions van lligades amb l'element corporal i amb l'element material també. Retreat terror sound.